Hola, em dic Bot i sóc el robot reciclador. Ajudo a que tot estigui ben net. Oh, mireu! Aquí hi ha un paper. En fi, l'agafaré i el tiraré al contenidor del paper. Vejam, vejam. Quin deu ser el contenidor del paper? És que n'hi ha tants. Oh, mireu! Aquí n'hi ha un de groc. Aquí? Ai, no! Que el groc hi va el plàstic. Mireu! Allà està el verd. Oh, però si el verd hi va al vidre. Quin cap que tinc. You're charging power, get your read. And now we're full of energy. We are the robots. We are the robots. We are the robots. We are the robots. Esclar, el paper va al contenidor blau. Aquí! You function automatic. Molt bé! Fem un bon equip! We are dancing with